de l'Obre Major, que és d'aquí on surt aquesta processó de Sant Oben. A veure, en sortir ara mateix a Sant Antoni, no sé com està la cosa. I és que la cosa s'està retrasant una mica avui, perquè, clar, són molt d'actes i no és tan fàcil quadrar-los. Sí. Però estem amb en Pep Pons, ell és Obre. Bon vespre, Pep, com va això? Què tal? Veurem, sí, ja ho veig, ja. Conta-mos una mica, en què consisteix aquesta processó de Sant Oben? Què significa Sant Oben de Sant Antoni? Sant Oben consisteix en dir la història de Sant Antoni durant 9 dies. D'avui a dia Sant Antoni queden 9 dies. I fem aquest processó començant traient Sant Antoni i fent un recorregut pel poble. I després on se fica aquesta figura de Sant Antoni? Entrarà dins l'iglesia i quedarà els 9 dies allà dins. I durant la resta de l'any on la teniu? En el museu. En el museu de Sant Antoni. Sí. I explica-m'ho, perquè aquí hi ha moltíssimes coses. Hi ha aquesta processó, que feim això, dura una mitja horeta. Sí. Després, què més hi ha? Conta-m'ho tot exacte. Després, hi ha la novena, que contarem un poc l'història de Sant Antoni, després hi ha una missa, després ve el clamater a les 8, que hi ha la proèmia, i elegirem el clamater per dir el visc a Sant Antoni. Per reuniu tots els obrers de sobreria per elegir en l'Ajuntament. Dins la sacristia és un acte institucional i parlant dels temes un poc de Sant Antoni i elegim el clamater. I avui sabrem qui és que farà aquest clam el dia de Sant Antoni, bé, la revela de Sant Antoni. Damunt les 8 i quart se sabrà el nom ja. I després ja, quan s'ha de fer el clamater, s'elegeixen els tres dimonis per el sorteig de l'any que ve i en acabar farem una glosada i ximbombada i una torrada amb un pot de ron cremat per animar un pot la festa. Déu-n'hi-do, quina festassa que teniu avui preparada. No sé quina hora acabarem avui. Avui no sé quina hora. Ja se comença a respirar ambient Sant Antoni. Sí, sí, sí. Ja podem veure tots els balcons de... Els balcons ja han posat les banderes i, bueno, i ara ja durant 9 dies festa cada dia. Ja hi ha escapularis beneïts, tothom ja comença a passejar d'escapularis. Exacte, exacte. Molt bé, Pep, moltíssimes gràcies i veurement si podem parlar. Jo tenia aquí una altra entrevista preparada, però clar, això és el que passa, que és tot un pot locuri, no sé, hi havia en Toni Ballador per aquí, que m'ha dit, no el veiem, és allà davant, m'ha dit, venir, ai, és el que tens directe, però anant cap allà davant, anem a veure-lo. Resulta, anem, Toni Ballador, vine cap aquí, aquí el tenim. Mireu-lo, en maten la ximbomba, Toni, explica-m'ho, acompanyes a les xeremies, tu no és vera? Sí, bé, jo tinc la sort de conèixer tots els xerimiers de Mallorca, quasi, i tots mos coneixen tant i mos duim tan bé que ara he de sonar amb ells durant aquest recorregut d'aquesta processó, sí. I després també en sos aldots petits, una vegada ja s'ha elegit el clamater, sortireu a fer una glosada i una ximbombada, no és vera? Exacte, llavors quedam a dins l'iglesi cantant dues o tres cançons cada un fins que han deliberat i han triat el clamater que toca per aquest any. Molt bé, Toni, jo sé que no forma part de la pobla en si, però compte-mos, teniu res preparat avui com anàvem, especial Sant Antoni o no? Mira, el dissabte de Sant Antoni, que coincideix que és en dijous i se fa el programa avui com anàvem, se farà un especial de unes coses de dimonis d'Artà, de Manacor, de Muro i de la pobla. Només ho has pot dir fins aquí. No pot llegir més, però bé, ja mos quedem amb aquestes ganes i ja saps tot davant la tele. Exacte, mira, bé, com anem, Toni, abans de partir, ja sé que t'esperen i ja sé que la plaça s'arranca, però t'he de demanar, com a bones festes de Sant Antoni que són, menys si mos pot fer qualque glosa, encara que sigui curteta. Sí, per favor. Això és un poc improvisat, jo sé que t'ha agafat un poc així, no t'havia dit. Mira, amb un tres i un no res aviat t'ho diré. Vosaltres heu de disfrutar molt bé de lo que dona i ve tres. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Deixant que per tosquis, pobret, perquè s'anava donant la xeremia. Adéu, bona nit. I doncs ja ho veus, és el tret de sortida d'aquestes festes de Sant Antoni de la Pobla en tot aquest seguit d'actes que ha organitzat per avui hora baixa. 9 dies queden i aquí vos assegur que ja hi ha un bon ambient festiu. Arranca aquesta processó de Sant Antoni de davant la casa de l'Obre Major. Victòria, nosaltres quedem aquí. Gaudim una mica de la festa. Perfecte.